Bon dia des de la Molina, 15 de febrer de 2021. Entrem a la segona setmana de confinament comarcal i també segona setmana que tenim en marxa la campanya de l'esquí escolar. Res, us ensenyem amb imatges quin és l'ambient i l'estat de pistes aquí a la Molina. Som-hi! Doncs bé, arriba l'hora d'acomiadar-nos amb aquest vídeo, amb aquestes imatges des d'aquí de Torrent Negre. Ja heu vist amb els vostres propis ulls quina és la situació. Sembla que hi ha més monitors, professors d'esquí que estan treballant, hi ha una miqueta més d'alegria que no fa 10 dies enrere, però ni de bon tros és el que tots voldríem, ni de bon tros. La neu ja ho heu vist, a dalt es conserva bastant bé i com més baixem, més transformada està. Res, això és tot. Vinga, fins la propera, ens veiem i vinga, com sempre, mascaretes, distància, seguretat. Adeu!